Els meus avis paterns vivien a Nuremberg. A les 4 de la matinada van sentir que picaven d'una forma molt violenta, van obrir, els van llançar a terra i a partir d'aquest moment dos persones vestits amb pantalons marrons i camises marrons amb les seves porres van anar trencant tot el que van trobar dintre del pis. Els van insultar. La meva àvia, que ja patia, que tenia arrítmies cardíaques, va patir un infart. Bueno, a partir d'aquest moment, el meu avi patern va escriure, el meu pare li va escriure una carta dient que això era el començament de no sabem quin final. La concentració i extermini nazi. Les grans monstruositats, com ho és l'Holocaust, que han succeït en el món, passen enmig de la guerra, perquè la guerra és la mare de totes les pobreses. I la guerra va fer possible que hi hagués l'Holocaust. Per això és un dia on es presenta també la nostra voluntat de pau, la nostra voluntat d'un futur de convivència. Els meus avis paterns, el pare, es deia Lorel, ella va vindre